Fa uns anys vaig fer una obra on hi participava una actriu dels Estats Units, que és la Jenny Beecraft, i ella em va explicar que era fundacional dels Estats Units, que era com el terra baixa estatunidenc, i em va dir que em trobava que jo l'hauria de dirigir algun dia. Parla d'una manera molt bonica d'un dels grans misteris de la vida, no? Que és la quotidianitat i el dia a dia. I ho fa amb una poètica, amb una lleugeresa i amb una claredat que són molt commovedores. Per mi és molt important sempre el sentit de l'humor en els muntatges i a la vida en general. El sentit de l'humor és bonic per afrontar les coses i també és més fàcil plorar si abans has rigut, perquè s'obren les comportes de l'emoció. El propi autor, a les acotacions, insisteix en que no hi ha d'haver escenografia, que no hi ha d'haver utilleria i que és a través de la mímica que els personatges han de relacionar-se amb la quotidianitat. És el meu primer muntatge a la Fàbia. Bé, estic molt content, molt feliç de treballar en aquesta casa i és una sala que, tot i ser gran, té una personalitat i una calidesa molt especial. Els cors bateguen, s'eleven les ànimes al cel dins del temple de l'emoció.